per mi la Cerdà és la mestra. Per Nadal sempre es reunien tots i deien recita, avi, recita, i ell deia, no, nenes, avui no. I llavors deien, sí, va, que sí, els feia pregar molt, perquè la gent es fa pregar molt per quan ha de fer alguna cosa, no? I llavors ell, el que feia així, tothom feia, noies, que recitarà. I elles ja treien el mocador, perquè ja sabien que faria plorar, saps? Sí, com que s'ho sabien de cada any. Crec que la primera vegada que jo vaig veure la Rosa Maria Cerdà va ser per la tele, en blanc i negre. Va ser Ahí te quiero ver, que ho vèiem amb tota la família i estàvem tots amb Noreto i d'això. Tragau, Noreto. Jo vaig veure la Rosa Maria actuar al teatre i, en canvi, després vaig descobrir una Rosa que feia riure molt a la televisió. No sabeu la profunda emoció que em produeix pronunciar aquestes senzilles paraules que feia que no plori. Que és que no tens entranyes? No es molesti, rentaré jo. Tenim pressa. Escolta, noia, faig el que em sembla sense que t'hagi de donar explicacions. Doncs no rondini quan sóc jo la que m'entretinc. Llengua llarga! Per mi ha estat un descobriment constant. Per mi sempre estic descobrint la senyora Cerdà. Per mi la Cerdà és la mestra. Dita-la, ella! On t'havies ficat? Rosa! Què passa? Oh, és que és bo, això, i se m'ha ficat... No, senyora, són ecològics, són ecològics. La Rosa no és una humorista. La Rosa és una actriu que ara fa drama, que ara fa comèdia, que fa el que vulgui, de fet, perquè la Rosa té un talent que li surt pels poros. Et pot fer un drama, et pot fer la Rambla de les Floristes, et pot fer... Jo me bajo en la pròxima, i et pot fer presentar una gala dels Goya, i... És igual. Pobre, si els ulls hi du una viga, si encara se li veu el pèl moixí de tan innocentàs. I quina garsa que està feta vostè. Quina comicitat es necessita per fer què? Això, doncs, farem això. Necessito ser d'una altra manera, necessito ser càustica. Soc càustica. Tothom reconeix la Cerdà càustica. Però si ha de tenir un sentit de l'humor ingenu perquè l'exigeix el paper o allò que està fet, el tindrà. Jo, una recollideta, que no estic aquí pels calerons que guanya la meva mare cantant la Valquíria per als teatres d'òpera de les Alemanyes. La teva mare no canta ni la Valquíria ni el Tiroliro, naneta ingènua. La teva mare ha sortit rana. Oh. Jo, filla d'una granota. A ver, usted es catalana y hace de miñona. No me engaña. ¿Vol que li ensenyi el carnet d'identitat? No hace falta que me enseñe nada, ya me lo creo. Vaya, y termine con lo que hacía y vaya a enseñar. ¿Qué tiene la tartamora que a todas horas llora que llora por los rincones? Sí, por favor, ahora vaya a enseñar. Me ha quedat una cosa al cap, ara no. Mierda. Zorra. Has dicho Andorra. Bueno, jo crec que era un binomi molt especial i recordo especialment el de Nos vamos a Andorra. Bueno, pues iremos a Andorra. L'Honorato. Honorato, vamos a poner la tele un rato. ¿Y si compráramos un periquito, Honorato? ¿Un gato siamés, Honorato? Mira que si te saltara a los ojos. Mejor un perro grande, Honorato. Podrías bajarlo a la calle dos veces al día. A ti te conviene correr, Honorato. De vegades no permetem que un actor de comèdia... No permetem que sigui un actor dramàtic. O és difícil de convèncer-nos. O que un actor pugui presentar un concurs sense que per això es vegi minvat el seu prestigi com a actor. A ella se li permet tot i està absolutament justificat. No ets la Greta Garbo, ni la Rita Haiva, però ets tu, ets tu, ets tu. No ets pas el Cargable, ni l'Esteve Granger, però ets tu, ets tu, ets tu, Antonio. Sí, Rosa, no ets la Lana
em fas tilin-tilin més que ningú. No ets la Ginger Rogers, ni tu el Fred Astaire. Cadascú és cadascú. Concretament, els sketchos de l'Honorato, ella representava un tipus, un cliché d'un tipus de dona més associat a una època, probablement, que tots reconeixíem. Quan jo dic que vivim en un món de bojos, és que en tinc de raó, home, si fins i tot els homosexuals i lesbianes volen tenir fills. Ho veuen, que em tinc raó? Oh, no anem bé! Jo, per mi, que tot el problema és de la droga. Sí, que pot haver un humor estrictament femení, pot haver un humor més masculí, probablement, però després hi ha aquesta gent universal. Jo crec que la Cerdà, precisament, no feia un humor feminista, feia humor. Diuen que és perquè sóc maca, més a mi em fa sospitar que m'han dat honors de reina perquè estic molt bé de carn. Jo tinc tot el que ha de tenir una carnissera com cal. Per això tot el dia davant del meu establiment ja ha plantat algun serrallonga. És que m'ha trucat 3 vegades ja avui el Vittorio Gassman perquè et fes un encàrrec i tampoc et localitzava. I m'ha dit, per favor, vés i digues a la Rosa Maria que m'és absolutament impossible d'anar-hi avui. Però fes-li un petó molt gros, que me l'estimo molt, i digue-li que quan pugui aniré. I t'ho he volgut, i he deixat l'assaig i t'ho he vingut a dir. Perdona. La showwoman. I amb el públic allà, això és genial. No plou. Ho faig veure. No ha vingut el Vittorio Gassman, que vindrà la setmana vinent, però ha vingut el Josep Maria Flotà. Això és... Una mica fotada. Gràcies, per portar l'encàrrec del Vittorio.